El projecte de nova caserna per a la policia local de Manlleu continua avançant. Els terrenys de l'Avinguda Puigmal ja estan a punt per començar una obra que ja està del tot projectada. L'actual comissaria, situada a l'edifici de l'Ajuntament, no ha resultat mai pràctica per a la dificultat d'accés amb vehicles i amb la nova comissaria es vol guanyar un espai millor perquè els agents puguin desenvolupar la seva feina. Estem ja doncs, encarant tot el tema del pla funcional, que ja està pràcticament definit, a falta de, doncs, de comentar-lo també amb l'oposició, perquè també volem que el puguin veure, perquè al final serà un equipament que durarà molts anys i que, per tant, doncs, vingui qui vingui després nostre, qui pugui venir, doncs, que també és un equipament que hi serà, és per la ciutat. A més, a nivell de policia s'han fet una millora a les instal·lacions actuals doncs, per complir doncs, amb totes les lleis laborals. Les millores, però, no arriben només a l'edifici i la policia local de Manlleu tindrà més efectius. Estem doncs, també treballant per poder tenir el que és l'organigrama ben definit i aconseguir tenir l'organigrama que fa molts anys que hauria de tenir la policia, de local, que és un cap de policia, dos sergents. En aquest cas passarem a tenir doncs, 4 o 5 caporals i la resta seran agents. S'està treballant per incorporar un sergent en comissió de serveis. Llavors, en aquest cas, tindríem a Manlleu dos sergents i, per tant, doncs, compliríem amb l'organigrama de la policia local. La modernització, a més, anirà molt més enllà. A partir de l'any que ve està previst doncs, la incorporació d'un primer vehicle elèctric a la flota de cotxes, de vehicles de la policia local. Seria, en aquest cas, en principi, una furgoneta elèctrica. I a més, voldria comentar també que arran doncs, de tot el tema del Covid doncs, està doncs, fent un retras a poder implementar doncs, la brigada canina que nosaltres doncs, tenim establerta per PAM i crec que s'acabarà implementant però no, en principi no està previst que acabi de ser aquest any sinó que segurament quedarà per l'any següent. Però el compromís i seguint sent doncs, ben ferm. Amb la nova comissaria, la policia local espera continuar sent un referent per a la ciutadania de Manlleu.